Si us sembla bé, bona tarda a tothom, perdoneu que no s'ha dit res. Aquest acte de campanya es gravarà en vídeo i en vídeo i so i ho penjarem a la pàgina web de l'Assemblea, d'acord amb les indicacions que ens doni la Junta Electoral. Però d'aquesta manera tothom que no hagi pogut estar aquesta tarda aquí podrà escoltar i veure el vídeo i podrà compartir les preguntes i les respostes que ens doneu als candidats aquesta tarda. A veure, com ho farem? Si us sembla correcte, us plantejo com ho havíem pensat de fer. Farem una primera exposició, cadascú de vosaltres farà una primera exposició entre 3 i 5 minuts per presentar-vos. Mireu de tenir-vos amb aquest temps. I llavors, a partir que acabeu la vostra exposició, la gent us farà preguntes i anirem fent una pregunta o una resposta, de tal manera que la cosa sigui més fluida i que quan respongueu la pregunta ja la gent no se'n recorda ni qui l'havia fet ni que en quins termes exactes s'havia plantejat la pregunta. Us sembla correcte? Valtros, que sou els que participeu com a lectors el proper dissabte, si us sembla correcte. Jo no suporto els micròfons, preferixo cridar. És una cosa que els secretaris de Regió 4 saben sobradament de totes les reunions de Regió 4, que m'estimo més a quedar-me sense veu que agafar un micròfon. Bé, si us sembla bé, ho farem d'aquesta manera. Ens havíem plantejat la possibilitat de, mentre es fa la presentació, que anéssim plantejant preguntes, però em sembla que, per una banda, quedarà molt fred que el candidat no pugui interactuar amb la persona que li està fent la pregunta, que no vegi la cara ni senti la veu de qui se li està adreçant. I per una altra banda, hem pensat que si esteu escrivint preguntes mentre els candidats parlen, serà molt complicat que escolteu què és el que us estan explicant. I em sembla que l'interessant d'aquest acte és que tots escoltem el que ens han de dir els candidats que es presenten. Us diré els noms dels candidats. Per Regió 4, qui es presenta per Regió 4? Tenim 4 persones que es presenten al bloc regional. Com sabeu, s'han de triar 3 candidats dels 4 que es presenten. Els 4 que es presenten aquest any a Regió 4 són el Roger Terrades, que està amb nosaltres, el Toni Rossic, l'Anna Llor i el Jordi Jaria. L'Anna Llor i el Jordi Jaria no han pogut estar amb nosaltres aquesta tarda, s'han excusat i s'han ofert que totes aquelles preguntes que els hi vulgueu adreçar tant a l'un com a l'altre ens les feu arribar per escrit, per això hem habilitat paper i bolígrafs a la sortida i ells s'han compromès a respondre-les, d'acord? El Pep Rovira, que sí? Gràcies. Del Bloc Nacional de Regió 4 també tenim 4 candidats. El Pere Grau, per una banda, ara es presentarà, el Gilbert Frigola, l'Assumpció Castellví i el Xavier Fàndric. El Xavier Fàndric ens trobem en la mateixa situació que l'Anna Llorp i que el Jordi Jaria. No ha pogut venir per un tema familiar i abans s'ha ofert també a respondre a totes aquelles preguntes que vulgueu fer. Si ens les escriviu, les farem arribar i us tornarem la resposta, d'acord? Bé, a banda dels nostres candidats de Regió 4, tant els de Bloc Regional com els de Bloc Nacional, aquest any Regió 4 participa molt i de la qual cosa ens n'alegrem moltíssim, sobretot perquè aquest any a Regió 4, als d'àmbit regional, podrem fer una tria real, perquè fins ara sempre es presentaven 3 candidats per 3 places, amb la qual cosa o un t'aquella molt malament i votaves només 2, o no podies triar massa, no? Que ja molt malament o no t'agradava com ho havia fet l'any anterior. Aquest any podrem triar, perquè tenim més candidats que llocs al secretariat per la nostra regió i això sempre és una bona notícia per la democràcia i per la participació. Com us deia, a banda, tenim aquests 8 candidats, és una participació de Regió 4 molt, molt alta i bé, espero que després es reflecteixi amb molta participació, però sobretot amb molta feina per part de la gent que sigueu escollida des de Regió 4 amb un i altre bloc. Bé, no m'entretinc més. Si us sembla,
Comencem, he agafat l'ordre tal com heu anat responent, no té cap altre ordre a la llista. Començaríem, si us sembla, amb el Pere Grau, que és el primer que va respondre, per tant li toca començar. Bueno, jo també ho faré sense micro, doncs. Ja està bé. El temps aquí habilitat, eh? No, si no ho fas a mi, jo tampoc. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Territorial de Reus per haver organitzat aquest acte regional. Jo sóc Pere Grau, sóc actualment membre del Secretariat Nacional, sóc advocat dels col·legis de Reus i de Tarragona. Fa molts anys que faig d'advocat, masses. Vaig col·legiar-me el 84, sí que fa molts anys. Sóc advocat a la zona i a més sóc advocat, entre altres enredos, de l'AMI, de l'Associació de Municipis per la Independència, i sóc el que tinc encarregat en aquest cas, en aquest moment, el tema de l'Audiència Nacional famós que tenim. Ho dic perquè tinc una certa vinculació professional també amb el món de l'independentisme. Jo vaig ser militant de Convergència des de l'any 83 fins al 2004. Vaig ser regidor de l'Ajuntament de Tarragona i tinent alcalde. En aquests moments no milito en cap partit. I em presento amb molt de goig, amb molta satisfacció, amb molta feina que he tingut ocasió de fer enguany al secretariat. He estat dintre de dues comissions, una la comissió de jurídica i l'altra la comissió de sectorials. Penso que s'ha fet molt bona feina, molt important, i particularment estic orgullós de la que s'ha fet a sectorials, perquè des de sectorials s'han proveït realment eines importants per defensar el sobiranisme, per una banda, però també per combatre determinades accions que l'Estat ens està fent. I, per exemple, us nomenaré la que potser darrerament hem estat explicant més abast, que és tot el que fa referència a, alguns de vosaltres hi heu estat, els informes jurídics en relació a la possible responsabilitat penal dels treballadors i treballadores públics. Bé, em presento. I em presento per fer què? Doncs em presento per seguir treballant per la independència, per seguir treballant tots junts per la independència, i em presento bàsicament seguint el programa que el full de ruta ens hem marcat i aprovat i tots ens hem vingut a donar d'una manera molt decidida, no solament treballant-la en les comissions que les hem elaborat, sinó també en la pròpia Aragó de Manresa. Hi ha tres línies bàsiques fonamentals. La primera és eixamplar el sobiranisme, que és la gran feina que tenim a l'Assemblea. La nostra feina, la feina de l'Assemblea, jo sempre dic que l'Assemblea, l'important de l'Assemblea és que no sigui important l'Assemblea. Nosaltres no podem emular ni podem utilitzar els mateixos mètodes ni les mateixes formes de funcionar que els partits polítics. L'Assemblea no és un partit polític, no pot ser mai. Els partits polítics hauran de fer la seva feina i l'Assemblea ha de fer una altra. I en el moment en què ens confonguem, tots podem prendre mal. Per tant, és molt i molt important que tinguem molt clar això. Nosaltres no som l'engranatge, nosaltres som l'oli de l'engranatge. I en la mesura que perdem de vista això, és quan podem fer mal al procés. Per tant, des del meu punt de vista, una de les coses i de les idees forces que penso mirar que es tiri endavant en el proper secretariat és això, que tinguem molt present que nosaltres no som importants, que l'important és el procés, que l'important és la gent, que l'important és que l'Assemblea sigui capaç de permanentment tindre mobilitzada la gent quan convingui, que convindrà. I això ho hem de fer en base a tres coses. Eixamplar la base social del sobiranisme. Hi ha companys que s'hi han dedicat profusament a això i segurament ho explicaran molt millor que jo, però tothom sabeu què vol dir això. Necessitem arrasar les properes eleccions que hi hagi, les que siguin. Necessitem arrasar d'una manera absolutament inqüestionable. La segona gran eina que tenim és el procés sobiranista, el procés constituent. El procés constituent, com molt bé sabeu, i ja ho hem parlat més d'una vegada, té dues finalitats. Les va dir el president Puigdemont, i convé sempre tenir-les com a president. La primera és que tothom tingui la capacitat de participar en com serà aquesta nova república, i siguem entre tots capaços d'anar fonamentant les bases i les pilastres en les que s'arrepenjarà, i que tothom pugui dir-li la seva.
Però la segona, i tant o més important que la primera, és que totes aquelles persones que no creuen que la independència sigui el futur puguin veure que en el diàleg i en la participació se'n donin compte que estem intentant construir una societat diferent que la que hi ha ara muntada, que és absolutament impossible que les seves aspiracions hi tinguin cabuda. I aquesta és la gran feina, perquè hem de mirar d'arrossegar gent cap a l'independentisme. Hi ha molta gent encara que n'és indiferent i aquest pot ser un gran mecanisme. Hi ha un tercer element que és molt important que faci l'Assemblea Nacional Catalana. I es divideix en dos. Una és seguir proveint d'arguments per defensar-nos dels atacs, per una banda, i constituir una gran força que segueixi donant coratge i valor, quan calgui, els que ens governen i el Parlament de Catalunya, del que tenim una majoria aplastada. Però sobretot tenint en compte que tenim per primera vegada a la nostra història un govern sobiranista. I per tant, no solament l'hem d'embolcallar, sinó que hem de procurar que no fracassi i que en la seva acció de govern vagi guanyant en sobiranisme i vagi guanyant adeptes perquè vegin que aquesta manera de fer és la manera que tindrem de fer la república. No us foto més la mà, ja em preguntareu. El Gilbert serà el següent que ens explicarà, que es presentarà. Tot. Com que el Pere Grau ha gastat els 5 minuts de rellotge, si ho fas en 3, millor. Bueno, bona tarda, també agrair-vos que hagueu muntat l'acte i agrair-vos doncs, que ens doneu l'oportunitat d'explicar, és la primera vegada que ens podem explicar. Jo per trajectòria, no sé, no només per edat, sinó potser també per capacitats, tinc menys coses a explicar. Soc del territorial de Montbrió, vaig ser un dels que va impulsar que es creés i principalment en el moviment independentisme tota la meva feina i tota la meva tasca ha estat sempre vinculada a l'Assemblea, no havia estat mai en cap altra entitat i vaig iniciar des del territorial de Montbrió i com comentava abans el Pere, normalment sempre he estat vinculat en tot el que és el tema d'incidència social. El tema d'incidència social és el que a mi m'ha mogut sempre dins de l'Assemblea, és el que tinc molt clar que és l'objectiu principal. Sense una majoria àmplia de l'independentisme no aconseguirem assolir el nostre objectiu i aquest és sempre la meta que tinc en quan me poso a treballar per l'Assemblea. En aquest sentit, doncs, porto 2 anys al Secretariat Nacional, els 2 anys que m'he presentat anteriorment he estat representant per la Regió 4, i aquest any faig el pas al Bloc Nacional. Alguns companys, que bueno, la majoria d'aquí ja em coneixeu per les reunions, m'han preguntat com és que enguany he fet el pas, doncs ja aprofito per explicar-ho aquí. I va molt relacionat amb el que us comentava de la incidència social. L'incidència social per mi, com us dic, és l'objectiu, i no serem independents si la nostra regió, el que entenem com regió 4, o el camp, la segona àrea metropolitana de Catalunya, no aconseguim sumar més independentistes. Som tan importants com l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest discurs, que nosaltres el tenim molt assumit, ha costat molt que l'assumeixin la resta de territoris, ja som tots conscients, nosaltres, des de Tarragona, la nostra feina té molt valor també, hem d'aconseguir sumar, hem de seguir sumant, necessitem ficar molts esforços en aquest territori i entenc que representant-me per Nacional puc, després dels 2 anys d'experiència que porto al secretariat, aportar a més el punt de vista amb un nivell, doncs, diguéssim, més global. Perquè és necessari que ens puguem fer escoltar, perquè, com diem, Regió 4, sent un territori com és, gran, divers, tenim localitats que tenen un nivell independentista molt alt, d'independentisme molt alt, però també tenim zones més amb resultats més baixos, doncs aquí és on hem de fer molta feina i estic disposat a seguir treballant com he fet durant aquests 2 anys, a seguir treballant per sumar a poc i amb una feina que també soc a més a més molt conscient, que és molt difícil d'apreciar, però que també hem de tindre tots molt clar que el que han sumat han sigut les territorials i les sectorials, perquè els partits sempre s'han dedicat a aconseguir els seus vots, però aquí hem sortit al carrer a sumar, a argumentar, a fer hostiades, a fer parades, a explicar, a tindre converses constantment amb cíbules territorials. Un exemple clar va ser el 27S, en el qual, com a coordinador de xarxes del territori, doncs, em va tocar coordinar les accions a nivell nacional i doncs, les diferents accions que es podien anar fent en el sentit de seguir sumant gent.
Dic que no és fàcil veure els nostres resultats perquè quan mobilitzem doncs, les imatges són molt evidents, no? Però en canvi en incidència social no som capaços de veure si hem fet o no fem la feina fins quan, fins que fem unes eleccions. Doncs perquè sapigueu que sí, que la feina que han fet aquests anys, tots els voluntaris, des de les territorials, des de la més petita a la més gran, ha tingut valor. Només simplement dir-vos que quan se'ns va dir que el 27-S ens tombarien el plebiscit, que ens el tombarien no només en votants, sinó en, fins i tot ens el arribaria a tombar amb diputats al nostre Parlament, amb una participació superior al 75%, ho donaven per fet, que era la nostra derrota, doncs no va ser del 75, sinó del 78, i no només van guanyar en diputats, sinó que també van guanyar en vots, perquè nosaltres vam treure el 48% i els del no van treure el 38%. I tota aquesta feina de sumar des del 2012 al 2015 aquests 200.000 vots que hi ha, això ho hem fet nosaltres. I ens en falten 200.000 més, i sé que com que no hem aconseguit 200.000, els aconseguirem. Per tant, em presento al Nacional per seguir per aportar el nostre punt de vista des de la regió, per seguir treballant en l'incidència social, que és allò que m'ha mogut per entrar a l'Assemblea, i perquè crec que és la base de la victòria nostra al final per assolir la sobirania, perquè sense majoria, no, per molt que ens siguem capaços de mobilitzar, no aconseguirem la victòria final. No ens reconeixerà ningú si no som els 50+1. I bueno, un tema polític, crec que tenim clar que doncs, el paper de l'Assemblea és el que li pertoca i necessitem a dia d'avui adaptar-nos a la nova realitat, perquè també vam aconseguir l'objectiu que és tindre per primera vegada, com ha dit el Pere, un govern independentista. Tenim un govern independentista, això no ens havia passat mai, i això ens obliga a nosaltres a resituar-nos. Vam fer el punt d'inflexió, vam aconseguir la meta del govern independentista i ara ens toca fer la reinvenció i dir què és el que ens toca fer ara i ser molt conscients que el nostre paper és un, molt concret, i és el que hem de ser i el que hem d'aconseguir fer-lo correctament. Continuem amb la ronda de presentacions dels nostres candidats de Bloc Nacional i Bloc Regional de Regió 4, i la següent que convidem a sortir a explicar-nos el que és la Sumo Castellvic, que és de la territorial de l'Hospitalet de l'Infant. Bien, de vegades. Sí. Hola, si em poso una mica, jo sóc la nova, diguéssim. A veure, jo sóc de la AT de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, em dic Assumpció Castellvic, sóc professora, sóc de l'Assemblea des dels seus inicis, des de que va començar, i molts ens coneixem de tots els actes que hem organitzat, hem estat a molts fregaus. I realment sóc independentista de cap a peus. Per què em presento al Secretariat Nacional? Doncs, mira, per bàsicament tres motius. Tres motius que per mi són un eix troncal, no? Primer, un que està doblat, que potser no, ells no l'han dit perquè no són dones, i és perquè vull donar la meva visió de dona i de territori, som al territori. Per què això? Us ho explico. Per motius extraprofessionals, que molts fem moltes coses, a banda de que ja sabeu que corro molt, doncs també em dedico a vegades a assessorar associacions de dones o entitats. I els assessoro amb motius de gènere, és a dir, per tant de la igualtat de gènere, igualtat en tots els àmbits. I els encoratjo molt a les dones doncs, que es presentin, de que estiguin en llocs capdals, perquè a vegades ens fa por. I quan em van suggerir de presentar-me al Secretariat Nacional, el primer que vaig fer és dir, fa com una mica de por, no? I, però llavors vaig pensar, tu, que assessores a les dones, que els dius que siguin valentes, que ha d'haver el seu punt de vista a tot arreu, ostres, vinga, som-hi. I això em va enfortir, vaig dir, doncs vinga, la visió de dona també ha de ser el secretariat, com hi és, però doncs per equiparar, no? I per provar amb mi mateixa, també, eh? I l'altra visió, l'altra manera és perquè defenso el territori, perquè soc de territori, i veig que el Secretariat Nacional té una manera de fer que potser sí que pensa en tots, però en el territori no tant, a l'hora de fer mobilitzacions, a l'hora de fer reunions. Llavors el que
miraria més una miqueta doncs, per tirar el terri, perquè et partiran altres, perquè participem en el, més en el procés constituent, perquè el territori se'l compti amb moltes més coses, amb participar en maneres de fer, a ser àgil, a que comunicativament no tinguem sempre que desplaçar-nos cap a la capital, que molt bé, però que puguem fer moltes coses aquí i entre tots conjuntament participar, perquè les actes territorials són la base, el motor de l'ANC. L'altre motiu, que també l'han dit el Pere i el Gilbert, és doncs, per ampliar la majoria social. Estem a la recta final del procés, aquest procés tan important per nosaltres, i el que hem de fer és bàsicament ampliar, perquè si hem de fer un referèndum l'hem de guanyar tranquil·lament, sense patir. I per tant, si podem ampliar, convèncer a gent de que el futur de Catalunya depèn de la independència, que és el més important, doncs podem ampliar aquesta majoria que ens fa falta per arribar tranquils a la independència. I l'últim és que per la meva feina el que jo faig és treballar molt amb equip. Llavors penso que aportar aquesta gran entrena de treballar amb equip, amb un secretariat, que té tot molta prioritat, molta pluralitat d'idees, de que som tots diferents però que tots treballem pel mateix objectiu. Llavors penso que poder aportar una granet d'arena, amb aquest aspecte de poder treballar en equip, amb consens, amb gent diferent, però pel que volem és el mateix, doncs la veritat és que penso que és bàsic. Llavors, evitar moltes individualitats, treballar per la independència, perquè siguem una república catalana, i bé, si... Ara veig que ha arribat el Jordi Sánchez i m'ha deixat res, una miqueta. I bé, doncs, res més, que no em vull allargar, que ja m'he passat els 3, els 5, o no sé quants minuts, i ja està. Vinga. Veieu que estava tot cau. Jordi, si em fa una passar al davant, hem començat... Jordi, se l'hauria de dir, perquè tots dos es diuen Jordi. Bona tarda. El seu... Mira. Granja. Sí, ja esteu col·locats. El següent és el Toni. Acabarem el bloc dels que es presenten des de la regió 4 i els passarem amb els que ens han vingut a visitar avui. Jo soc Toni Rosic, soc d'Alcover, soc enginyer informàtic. Vaig ser coordinador de la territorial d'Alcover durant 3 anys, del 2012 fins al 2015. I el 2015, quan es va acabar el mandat, que són de 3 anys, vaig decidir presentar-me al secretariat i fa un any que ja estic al secretariat. Abans havia participat, doncs, havia estat coordinat trams de vies, bueno, tot el que segur que heu fet tots vosaltres d'aquí, carpetes de les lligues enquestes i tots aquests mals de caps que hem anat fent durant aquests anys. I l'any passat vaig decidir fer el salt al secretariat també per seguir treballant i per aportar la visió del territori al secretariat a Barcelona. Què crec que hem de fer durant aquest any? Una mica les línies també que apuntava el Pere, que és el que van anar sortint tant al CTCE com a l'AGO, que és, les tres línies jo les tinc bastant clares. Majoria social, perquè arribarà un moment que ens haurem de tornar a comptar, ja sigui amb referèndum de la Constitució, ja sigui eleccions constituents, ja sigui que internacionalment es faci un referèndum, ens haurem de tornar a comptar, per tant, com deia l'Ascun, també hem de guanyar aquestes eleccions i les hem de guanyar bé. Per tant, ens toca treballar amb el tema de la majoria social, ens toca ampliar-la. Segurament haurem d'inventar-nos maneres que encara no hem trobat. Haurem d'escoltar el territori a veure com s'ha de fer. Aquest territori és un territori important. Com deia el Gilbert, també s'ha introduït discurs també de Tarragona aquest any, s'ha introduït el discurs de les químiques a l'hora de per augmentar majoria. S'han d'introduir diferents lluites de territori, ens hem de sumar en diferents lluites del territori per també seguir augmentant aquesta majoria. A part d'una majoria social, un dels eixos bàsics és la mobilització. Haurem de ser al carrer, haurem de sortir al carrer per defensar els nostres diputats, els nostres càrrecs electes, i haurem de sortir les vegades que calgui. Hem de tenir aquest engranatge
ben engranat, perquè caldrà que sortim al carrer i de la resposta que tinguem probablement depengui l'èxit o no del procés. Per tant, mobilització és un dels altres eixos bàsics. I per últim, el procés constituent. Com ha explicat, no sé si el Pere o... El procés constituent té dos vessants, que el país que construïm el construïm des de la base, el construïm segons el que opini la gent, i a més sumar gent que encara no han sumat aquest procés, que vegi que estem construint un país diferent i que a través del procés constituent aconseguim sumar-lo. De fet, per aquests tres eixos bàsics que crec que hem de tenir, a les comissions que estic jo aquest any, és a la d'incidència social, a la mobilització, al procés constituent. Estic treballant amb això i em segueixo presentant per seguir portant l'experiència que he tingut aquest any ja i poder seguir treballant en aquesta línia. Ha sigut més curt que ells, però... Oh. Per finalitzar amb el bloc de candidats al secretari nacional, en aquest cas per al bloc de territorial de Regió 4, el Roger Ferrat, el Jovent Terrades, ens explicarà el per què es presenta al secretariat. Bé, bona tarda, gràcies per ser tots avui aquí. Jo sóc un barceloní de naixement i priorití d'adopció. Fa 6 o 7 anys que he vist el priorat, malgrat que fa més de 45 anys que tinc relació. Per què estic aquí? Doncs perquè des de fa molt temps, des d'aquell cas i des d'aquell vinc del silenci, he pensat el mateix que segueixo pensant ara. I en el seu moment vaig militar al Front Nacional de Catalunya fins que es va dissoldre, potser alguns dels que esteu aquí ni sabreu qui era. Com deia fa pocs dies, el Carles Sastre diu que nosaltres quasi som descatalogats ja. Després militant d'ERC en una època en què ser independentista ERC era molt difícil i t'havies de guanyar més d'un moc, malgrat que després el partit ha canviat. I a nivell del priorat, impulsor amb dos altres companys que no ens coneixíem d'abans i ens vam conèixer en aquell moment, que ens vam llançar a la piscina i vam constituir l'Assemblea Territorial de l'Assemblea Nacional de Catalunya del Priorat, Priorat per la Independència. Vam ser tres, quasi és com era dels apòstols, primer eren 12, després van ser més, vam ser tres, i en un territori que és molt petit tenim més de 100 associats de ple dret, a part de col·laboradors, simpatitzants, etc. Crec que s'hi ha fet una bona tasca. Vull fer una consideració de... Una de les raons, a part de les idees del programa, etc., que em porten a preconitzar-me com a candidat per al territorial, perquè l'Assemblea porta 5 eleccions internes i mai hi ha hagut en el secretari nacional cap membre, cap persona del priorat. I aleshores jo, encara que ja començo a ser una mica gran, aquesta vegada he pensat doncs, que potser, com que penso que estem en el procés final ja, és a dir, perquè si no ens en sortim els nostres fills, els nostres nets, ens acusaran d'haver perdut un moment històric. En aquest moment final, voldríem que el priorat estigués representat directament en el secretari nacional, qui ha estat altres vegades a través d'altres persones, però ens agradaria ser-hi personalment. Com a programa, jo parlo de recuperar el paper central en l'impuls del procés d'independència, demanant als futurs membres del secretariat el compromís a no permetre ingerències dels partits. M'està dolent molt tot aquest mal agró que hi ha a la premsa, com si ens estiguessin barallant. Potser això és per una part del caïnisme propi dels catalans, però a mi no m'agrada. Treballar per mantenir la força de pressió respecte als partits polítics. S'ha d'evitar la ingerència d'aquests partits, ja sigui directament o a través d'elements interposats. És l'Assemblea qui ha d'incidir en l'actitud dels partits, no deixar que es refredin, bàsicament, i no el contrari. I no hem de deixar aquesta incidència dels partits perquè els que ja tenim uns quants anys podrem recordar com una cosa que es deia Assemblea de Catalunya va morir quan els partits els hi va interessar que deixés d'existir. En aquest moment això no ho podem permetre. Treballar de forma unitària i ideal des de i en la societat civil, els partits polítics i les institucions nacionals i municipals. Reconstruir l'entesa entre els dos principals espais polítics i socis i socials majoritaris de Catalunya, l'independentisme i els partidaris del dret a decidir.
Hem de ser la consciència que denunciï aquest caïnisme històric del nostre país. Garantir que la veu, és a dir, això ho parlo a nivell territorial, garantir que la veu dels associats estigui present tant en el treball quotidià de l'ANC com en les principals decisions del secretari nacional. Cal articular un sistema, s'havia parlat en algunes trobades tècniques, me'n recordo Terrassa, no sé com va acabar el tema, que el lligam sigui d'anada i de tornada, és a dir, que des d'una territorial hi hagi una facilitat de connectar d'una forma directa i ràpida amb el secretari nacional, però que aquest secretari nacional també pugui incidir, és a dir, que hi hagi una comunicació molt àgil entre les parts. Perquè si no, de vegades, encara que no sigui veritat, els que estem a dalt de la muntanya tenim la sensació d'estar una mica com perduts. Necessitat de, és a dir, a nivell de membre de la territorial, necessitat de contacte periòdic, presencial, jo no sé com, entre els membres del secretari de representació territorial i els coordinadors de les diverses territorials de la regió per poder fer efectiu la transmissió de continguts entre el territori i el secretari nacional. Evidentment, mantenir, defensar fins a l'últim moment el full de ruta aprovat per l'Assemblea General de Manresa. Això vull dir, no cal dir-ho. Treballar i dinamitzar per continuar sent la força de convocatori i mobilització de la societat. Treballar per ampliar aquesta base social que ens ha de portar a la independència. Però necessitat de mantenir l'esperit transversal fundacional de l'Assemblea. La fita és aconseguir la República per sobre de qualsevol altre plantejament. Jo mai qüestionaré com ha de ser, entre moltes cometes, com ha de ser la futura República. Si aquesta futura República no és la que m'ha d'agradar a mi, la seguiré defensant. Jo vull tenir el meu estat propi. Després ja em barallaré quan siguem sobirans. Col·laborar amb els territoris germans dels països catalans per tal de poder ajudar en el seu procés d'alliberament posterior a unitat nacional. I contradient, com a poeta, contradient una cosa que deia aquell poeta tan irònic i sarcàstic com era Pere IV, ell deia, és molt probable que no visquem mai units, però sí que algun dia morirem reunits. I jo m'agradaria que visquéssim units i a l'hora de morir, doncs que sigui el que vulgui. Res més, moltes gràcies. Del Roger, hem acabat el bloc de la gent que es presenta al secretariat nacional que és de la nostra regió i ara donarem pas a la presentació de gent que ens ha volgut acompanyar aquesta tarda, que són d'altres regions. Lògicament tots ells es presenten pel bloc nacional i per la presentació la faré ara molt telegràfica i he volgut específicament no donar pistes de si han estat o no al secretariat, si han estat en el Consell Permanent o no, si han estat a cap sectorial o no, això ja ens ho expliquen a ells. Com que aquí heu pogut comprovar que tots els secretaris que han parlat fins ara, tots els candidats a secretaris que han parlat fins ara s'han referit a territori, i aquí tenim molt après i molt valoritzat el terme territori, ens ho creiem i ens ho creiem molt. Em limitaré a presentar-vos pel nom de cada un dels candidats i de quina territorial provenen, d'acord? Ens acompanya aquesta tarda la Clara Ponsatí, que és de la territorial de Sant Cugat del Vallès, la Liz Castro, que és de la territorial de Gràcia, el Pep Rovira, que és de la territorial de Terrassa, el Marc Comas, que és de la territorial de Gràcia, també, com la Liz. El Jordi Sánchez, que és de la territorial d'Horta-Guinardó. I el Jordi Pairó, que és de la Vall d'Angès, a la comarca d'Osona. Doncs bé, si us sembla bé, començarem per la Clara Ponsatí. Clara, benvinguda a Regió 4 i endavant. Gràcies. Em sembla que jo sí que faré servir el micro. Sí. Em sentiu? Sí.
En primer lloc, moltes gràcies a tots els que us heu pres la molèstia de venir-nos a escoltar. I gràcies als que heu organitzat aquesta sessió. Moltes gràcies. Estic una mica nerviosa perquè m'han fet un far de cop al Covid, però això de demanar el vot no ho havia fet mai. I dono moltes classes i quan es donen classes sempre tens una posició d'autoritat, no? Els de sota ho discuteixen aquí. Avui estem en una situació simètrica i per tant no ho acabo de tenir clar com s'ha de fer això. En tot cas, em presento i us explico una mica perquè sóc aquí. Sóc Clara Ponsatí, sóc professora de la universitat. Ara mateix estic treballant a Escòcia, sóc professora a la Universitat d'Escòcia, però deixeu-me que ho deixi clar, jo treballo a Escòcia, però visc a Catalunya. Això de la globalització ens permet fer aquestes coses i Ryanair, doncs ho acaba de permetre. Per tant, jo passo tant temps com puc a Catalunya, però em guanyo la vida a la Universitat d'Escòcia. És una cosa temporal, però bé. En tot cas, sóc professora d'Economia. Alguns de vosaltres potser us saben que en una de les meves etapes professionals vaig ser professora a la Universitat de Georgetown, a Washington, als Estats Units, i em vaig sortir amb una portada del ministre d'Afers Exteriors i del ministre d'Educació, perquè no els agradava el que jo havia dit a la premsa i perquè no els agradava com havia regulat el dèficit fiscal i coses d'aquestes. En tot cas, jo sóc una associada de l'Assemblea, però sóc molt diferent de la majoria dels que esteu aquí, perquè jo no sóc dels que van a totes les reunions. Fins ara no hi havia, no volia estar, en tot cas. Si em voteu, aniré a totes les reunions. Però jo sóc una persona que sóc sòcia de l'Assemblea des de fa molt temps, no se sabia ni des de quan exactament, però recordo que el meu pare, que sí que va ser soci fundador, va anar a l'Assemblea del Palau Sant Jordi, em va dir que ara t'has de fer sòcia, i jo que sóc una filla, m'ho dient, em vaig fer. Després el meu pare molt poc després, i per tant és una torxa que vaig agafar amb molt entusiasme. Però jo pago, si no em deixaríeu estar aquí. Segueixo el que passa, estic molt atenta, estimo l'Assemblea perquè crec que ha sigut, aquí es pot dir, la gran eina que els catalans ens hem donat per tirar endavant aquesta etapa de la nostra història i encara la necessitem. I crec que en els propers mesos hi haurà moments en els que realment la capacitat d'organització que l'Assemblea ha mostrat tantes vegades es tornarà a posar a prova i ho hem de fer, perquè hi haurà moments molt difícils. Hem comptat esdeveniments extraordinaris, molt bonics. Ara potser haurem de comptar esdeveniments no tan bonics, però en tot cas, realment la força que tenim l'hem de tenir ben organitzada, ben estructurada, ben pensada. I bé, en tot cas, per acabar, què puc apuntar-hi jo en tot això i per què sóc aquí? Bé, sóc aquí perquè em van trucar i em van dir que ara perquè no t'hi poses. I jo, ara això em va agafar una mica, no hi havia pensat, però la reacció va ser molt similar a la teva. És dir, home, si t'ho proposen, va. I és que jo crec que les dones podem aportar una manera de fer i una visió que és diferent. A més, crec que pel meu bagatge professional, per la meva gran trajectòria, no vull dir tant, gran en el sentit que m'he passat molts anys vivint fora de Catalunya, anant i venint. Bé, crec que la visió de Catalunya des de fora és molt important, encara no hem arribat a tot arreu, hem de fer arribar el missatge a tot el món i crec que en aquest sentit jo puc aportar el meu granet de sorra. I bé, amb tota la modèstia, si us sembla que sóc una de les persones que poden contribuir, poseu la creueta. I, però sobretot, poseu la creueta a totes les persones que coneixeu, que vosaltres sabeu que estan fent la feina, que l'estan fent. Bé, el de no fer servir el micròfon és una mania meva, no us obliguem els catalans.
candidats que no ho feu servir. És una cosa meva. Teniu el micròfon a la vostra disposició si no us voleu deixar la veu aquesta tarda. La següent, seguim a l'ordre de confirmació de, per correu electrònic, tal com heu anat confirmant que estaríeu amb nosaltres aquesta tarda, la següent convidada que ha volgut estar amb nosaltres aquesta tarda a Reus i a la Regió 4 és la Liz Castro. Endavant, Liz. Bon vespre, soc Liz Castro, membre actual del Secretariat Nacional, coordinadora de incidència internacional del Comitè Permanent, i sí que és veritat que soc de la Territorial de Gràcia, però realment em sento del Sectorial de Traductors. També sóc una americana enamorada d'aquest segon país meu, que vull ajudar molt a fer-la independent. He estat sòcia de l'Assemblea des d'abans de la seva Constitució, vaig assistir a la conferència per un estat propi l'any 2011, a Montjuïc. He treballat majoritàriament com a traductora i enllaç amb la premsa estrangera. Una de les meves primeres actuacions grans amb la seva és traduir a l'anglès els tuits sorgint de la primera manifestació de la Diada del 2012 que vaig fer conjuntament amb l'estudi de disseny Cantaviana, on vaig conèixer el Jordi Calvís, que també ja estava treballant en aquella època. He traduït, tuitejat molt, he editat llibres sobre el procés d'independència de Catalunya, pràcticament tots en anglès, dins, fora i al costat de l'Assemblea. Ahir a Santa Coloma de Farners vaig parlar sense punts, però avui he pensat que escriuria aquestes paraules. M'expresso molt millor escrivint, soc escriptora. I hi ha unes coses molt específiques que us vull explicar. Transparència, integritat, honestedat, generositat. Aquests són conceptes que són claus i em defineixen. Però aquests dies es parla molt de mala maror, de picabaralles, inclús de fratricida i sobretot de l'intent de control de l'Assemblea pels partits. I per això he trobat molt necessari adreçar aquesta qüestió directament. Primer, personalment. Jo em guanyo la vida com a escriptora de llibres d'informàtica, principalment sobre com fer pàgines web i llibres electrònics, com publicar les nostres històries sense haver de donar permís a ningú i sense disposar de recursos econòmics o màquines cares i complicades. Explicar les nostres històries és l'abast de tothom i crec que és el fonament de la democràcia i també la lluita pel reconeixement internacional de l'Estat català. Els meus llibres són reconeguts mundialment i n'he venut més d'un milió d'exemplars. M'encanta i estic orgullosa de la meva feina en aquest camp i confesso que tinc ganes de tornar-hi. Però no hi vaig encara. Us hi explico en part, no per parlar, ho sento, però perquè sapigueu què és el que jo puc aportar a l'Assemblea i també perquè veieu que no depèn de ningú. No desitjo cap càrrec de govern, no busco cap futur laboral diferent del que tinc ara, soc totalment independent. Que consti, no és en absolut la meva intenció insinuar res sobre ningú més, sinó només subratllar la meva independència. Aquest punt sembla particularment important aquests dies, en què rebem contínuament aquests atacs contra l'Assemblea, des de dins, des de fora, dient que estem a un pas d'estar engolits pels partits. Quin partit és l'agressor depèn de qui parla. És com si volguessin que tinguéssim la sensació d'estar contínuament sota atac. I per què ho fan això? Jo sóc prou gran i prou americana per recordar-me del president Reagan, als Estats Units. Passava tot el dia rajant contra el govern. Era ineficient, era corrupte, era massa gran. A Washington això, a Washington allò. Des de dins, quin era l'efecte? Que vam perdre la confiança en el govern. Vam pensar que no hi havia res a fer, que érem desemparats, que ens fa immobilitzar. I és exactament el que intenten els que diuen que l'Assemblea està controlada pels partits. Jo estic aquí per dir-vos que no és veritat. De fet, crec que és mentida interessada. Que ens volen controlar, segurament. Que controlen algun dels nostres membres, potser sí, no ho sé, però ben pocs. La força de l'Assemblea rau en les bases, en vosaltres, en nosaltres, en tots. Nosaltres encara hi som. Som majoria. I a l'Assemblea tots tenim un objectiu en comú, la independència, i sabem que hem de treballar junts per aconseguir-ho. A tu et controlen? Doncs a mi tampoc. Però no negaré que hem estat menys actius, fins i tot bloquejats. Doncs si no és culpa dels partits, què passa? Primer, l'Assemblea va néixer fa just 4 anys i ara tenim 80.000 simpatitzants, 35.000 iscats, que són membres de ple dret. És com un start-up tecnològic
que s'ha fet gran massa ràpid i no té l'estructura necessària per actuar de manera eficient. No fem ni tan sols un pressupost anual per preveure el cost de les accions de l'any vinent i d'on vindran aquests ingressos per poder prioritzar les accions. A Internacional ni tenim pressupost i quan vaig demanar 200 lliures, 200, per connectar els de l'Assemblea de Londres amb un nou grup NDP galès a Cardiff, el comitè permanent em va dir que no, 200 lliures. Això no té sentit, és ridícul. Aquest any hem votat al Manresa moltes esmenes que tenen el bon esperit de millorar el funcionament del secretariat i, per tant, tota l'assemblea. Opino que puguem continuar aquesta feina. Quasi acabo. Opino també que necessitem unes directrius molt clares des del central que permeten no menys, sinó més llibertat i autonomia a nivell territorial. Vosaltres sou els que sabeu que fa falta per aquí. I és cert que necessitem consensuar el missatge en general, però a partir d'això és la feina del secretariat ajudar a que el territorial tingueu les eines necessàries per tirar endavant de la manera que més funciona en cada lloc. Una altra raó de la semblança d'inactivitat és que el nostre paper està evolucionant. Abans teníem clar que l'objectiu era votar. Ara hem votat i el nostre objectiu és fer complir els deures als nostres representants polítics, eixamplar la majoria social i aconseguir el reconeixement internacional. Sense això no tenim res. Crec que hem d'augmentar l'atenció, hem d'actuar amb la nostra sobirania. Per exemple, en temes com els refugiats, l'energia renovable, la protecció de les nostres lleis, etc. etc. L'any 2009, quan els partits independentistes del Parlament català, tots van votar en contra de la ILP per fer un referèndum, ens vam adonar que no podem dependre dels partits. Som nosaltres, les bases, la gent, que hem d'agafar els regnes, que hem d'actuar, hem de tirar endavant, sense demanar permís de cap partit. Els que ens intenten espantar, dient que els partits ens controlen, ho diuen perquè ells mateixos ens volen controlar. Però segur que aconseguiran, seguiran. Els nostres representants polítics al Parlament tenen un paper important i la nostra feina és fer-nos escoltar perquè tinguin molt clar el que els demanem. La nostra força rau en l'arma més potent de totes, la butlleta de votar. Guanyarem. Bé, faig notar que la Lluís és la primera que ha agafat aigua. Aquí no s'ha dit res més. Bé, el següent que em plau de presentar-vos i de demanar que vingui aquí fora i ens expliqui qui és i per què es presenta el secretariat nacional aquest any és el Pep Rovira, que com us deia al començament és la prové de la territorial de Terrassa. Endavant, Pep. Tu vols micròfon? No. Hola, bona tarda a tothom. Primer agrair l'esforç organitzatiu de la sectorial d'aquí, de Reus i tota la zona. Bé, em presento, em dic Pep Rovira, vinc de la territorial de Terrassa. També estic ficat dins la sectorial d'administració pública, perquè soc treballador de l'Ajuntament de Terrassa i doncs, he participat ja en alguns tallers que s'han muntat per tema funcionaris, aviam com hem d'ajudar a desconnectar de l'estat espanyol. O sigui, clar, cadascú ha de portar el seu gra de sorra. No? Doncs jo, en el moment que em digui el meu Parlament, doncs jo tallaré l'aixeta també. O sigui, hem d'anar tots com un petit exèrcit, cadascú en el seu cantó. Bueno, soc soci d'assemblea des de la seva fundació, des del 2012, l'acte aquest que es va fer al Palau Sant Jordi. Jo mai he format part de cap partit polític, ni ara tampoc, i l'assemblea des del primer moment em va semblar una cosa especial, no? I per això doncs, em va robar el cor i vaig dir, en aquesta sí que m'hi apunto, no? Vaig anar allà tot solet, allà al Palau Sant Jordi, i he anat seguint, doncs, treballant a la meva sectorial, a la meva territorial de Terrassa, una ciutat doncs, complicada, com també n'hi ha d'altres al territori, per aconseguir que la gent faci un clic a la seva ment i passi a entendre que el procés independentista és l'únic camí perquè tots siguem més feliços i més pròspers en general. Allà a la meva territorial, doncs, bueno, com molts de vosaltres, doncs he fet de tot. No? M'he desgaritat pels carrers també, amb carpes,
muntant la B-baixa de Terrassa, perquè també vam muntar una. Després de la de Barcelona va ser la més nombrosa i més ben feta, amb samarretes, vull dir, un dron per allà volant, les coses espectaculars, diguéssim. Hem utilitzat la imaginació, també, això que parlàvem abans, de que aviam com podem arribar segons quin tipus de gent. Doncs, per exemple, pel 9N vam fer portar a Terrassa la Carmela Marchante, que bueno, surt a Telecinco i molta gent que no combrega amb la nostra manera de pensar, doncs la veu, és una independentista declarada, doncs la vam fer passejar per una rambla d'allà a Terrassa, repartint el paperet del 9N, deia, escolti, senyora, vagi a votar, vagi a votar. I es podien fer fotos amb ella, o sigui que hem de fer volar la imaginació per arribar a certs barris, a certes ciutats que ens costen. Bueno, quan es va fer el 9N, jo també vaig participar organitzativament, com a representant de l'administració, m'hi vaig apuntar, amb el que això em podia suposar, que també em podien acusar d'alguna cosa, i de fet després em vaig autoinculpar als jutjats. Vull dir que a mi no em fa por que em portin a judici, que facin el que vulguin. Jo pel meu país ho penso donar tot. La meva línia, en cas de que surti escollit en la Secretaria Nacional, entenc que s'ha de fer un gran esforç, però molt, molt gran, a l'àrea metropolitana de Barcelona, i no dic que no s'hagi de fer aquesta àrea metropolitana, que és la segona de Catalunya. No? Hem de ser conscients com és el nostre territori. Està molt bé i és molt maco que hi hagi estelades penjades a Puigcerdà, Manresa, jo vaig néixer a Manresa, etcètera, etcètera, però cada persona és un vot. I o ens concentrem o n'hem de treure més o no guanyarem. Vull dir, no, podem arrasar a Manresa o al Cuber, però si no mengem molt a Badalona, per dir alguna cosa, no guanyem. Vull dir, Després també soc partidari de que s'ha d'impulsar la història dels països catalans. Ens hem de començar a unir més, s'ha de potenciar, de fet em sembla perfecte que aquesta vegada a les Illes Balears, a Mallorca, poden votar ja en aquestes eleccions, i per impulsar aquesta connexió entre nosaltres, la setmana que ve jo porto una proposta més, que és que he creat una bandera dels Països Catalans, que la presentaré la setmana que ve. L'he registrada a través de la Unió Europea perquè l'Estat espanyol no la pugui tombar, per si no els hi fa gràcia, però jo la presentaré i bueno, és una aportació més que faig jo perquè tots comencem a fer bullir l'olla i comencem a engegar el motoret dels Països Catalans. Ja sé que no tenim acabat la nostra independència, però hem de començar ja a fer-ne l'altre. I bé, acabo ja amb que no ens hem d'oblidar d'altres associacions. Allà al Vallès Occidental estem treballant molt en Súmate, a contracorrent de les nostres pròpies territorials, que no ho veiem bé, però nosaltres els tenim una miqueta així per la tangent, doncs estem treballant amb ells i estem aconseguint grans resultats. No ens podem oblidar d'associacions com la PA, etcètera, etcètera. Jo també soc activista de la PA, d'allà de Terrassa, i vaig amb ells a les manifestacions, i la setmana passada vaig estar davant de la seu del PP al carrer d'Urgell, allà protestant, perquè no impugnessin la llei dels desnonaments i la pobresa energètica. I res més. Vull dir que hem de lluitar entre tots i amb molts fronts, i en fi, us desitjo a tots molta sort i que us voti molta gent. Aquí davant a presentar-se i li donem la benvinguda a Reus i a Regió 4, a Marc Comas. Endavant, Marc. Vols? He generat tendència, eh? Hola, bona tarda. No sé jo què heu tants. Gràcies per la vostra paciència per acollir-me en aquest acte. Soc el Marc Comas, vinc de Barcelona, soc de la Territorial de Gràcia, i he baixat una mica per explicar-vos quin era el meu projecte com a possible futur membre del secretariat. Us he de dir que jo no tinc un programa de gestió per l'Assemblea, perquè no tinc intenció de gestionar res a l'Assemblea,
perquè no sóc, no tinc experiència en gestionar aquest tipus de grups, no formo part de cap partit polític, no tinc cap tipus de vincle amb alguna associació semblant i no he gestionat mai una associació d'aquest tipus. Això potser us fa pensar que sóc un perfil baix o sóc un perfil dolent per estar al secretariat perquè no tinc aquest tipus de ni experiència ni tampoc ganes de fer-ho. Però jo crec que és tot el contrari, que és molt positiu. Jo crec que el secretariat són 76 persones, que com heu vist aquí amb els 8 que vam, o 7 que vam passar llet, tots tenen un projecte molt clar, tots saben per on tirar, hi ha gent amb més experiència perquè ja ha estat al secretariat i ja ha començat a entendre quins matisos hi ha i cap on poden anar les coses. Jo això, jo estic a favor de tot el que és bo per l'Assemblea per Catalunya i estic en contra de tot el que és dolent. O sigui, fins aquí i a partir d'aquí podem treballar. Vull dir que estic sempre a favor i amb la corrent positiva i no per posar problemes. Soc més aviat el perfil pràctic i el perfil executiu, en aquesta, almenys pel que he vist aquí. Soc el coordinador, actualment soc el coordinador de la sectorial d'intel·ligència, i bueno, hem fet bastanta feina, ara us explicaré una mica el què, però el meu projecte per aquest secretariat és treballar per la projecció internacional de l'Assemblea i per descomptat de Catalunya. Hi ha gent aquí, que companys com el Pere o el Francesc, que està aquí davant, que ja saben una mica per on vaig, però intentaré donar-los algun detall. La sectorial d'intel·ligència, perquè no estigui acostumat o no o així, sigui la primera vegada que sent que existeix, doncs al principi va ser una sectorial que la vam muntar gent amb un coeficient intel·lectual superior a la mitja, que van creure ells que si es podien agrupar i potser traien alguna cosa de profit, doncs com els funcionaris ho fan, doncs també ho podien fer ells. El que passa és que van triar aquest nom, no? Sectorial d'intel·ligència. Llavors molta altra gent es va pensar que això era doncs, com els serveis secrets de l'Assemblea, o alguna cosa així. I entre ells vaig estrany, no? Perquè no sé, jo això a mi se m'ha de bé, jo m'hi dedico i em vaig apuntar. I llavors em van dir, bueno, escolta, que ara mateix, això fa un parell d'anys o així, no m'interessa activar molt aquest perfil de l'informador, de gent que treballa amb informació i aquestes coses, i hem de mantenir un perfil baix. I això és el que vam fer. Llavors suggeríem diferents estratègies. Bueno, no recordo qui era la coordinadora, però últimament ha sigut l'Anna Pérez Mir, i llavors anàvem dient unes coses, el que se'ns acudia. Però l'últim any doncs, ja se'ns ha demanat que ens impliquéssim una mica més, que tiréssim pel dret i intentéssim fer coses de nivell bueno, més d'estat, no? Diguem-ne, intentar posicionar Catalunya a un pas més endavant. I això hem treballat dues coses. Primer, estudis demoscòpics, que ha intentat ajudar a agafar vot indecis arreu de Catalunya, i n'hem fet diversos estudis, que el Gilbert va ser un dels promotors, o sigui, no sempre és idea nostra, sinó ve algú i diu, hosti, he tingut una idea que potser podíem treballar, no? I hem treballat sobretot dos mapes, que un que l'havies gestionat tu, i una altra persona que no hi és, que es deia Aida. Llavors vam fer això, que vam baixar a nivell de vot a les meses i vam poder identificar a Catalunya doncs, diferents zones on, on era potencialment fàcil recuperar vot, que havia anat a Unió, que havia anat a Catalunya Sí que es Pot, en base a les estadístiques. Després, per exemple, també hem fet ara, que és el motiu pel qual em presento, s'està donant a terme un projecte d'internacionalització per potenciar Catalunya a l'exterior, per potenciar l'Assemblea a l'exterior a nivell internacional, que és un projecte que va en sintonia amb el full de ruta que es va signar, que és l'últim punt del full de ruta, que és un projecte que va defensar el Francesc, que està aquí també, vull dir que és un projecte que hi ha molta gent que ja el té assumit, però ens hem trobat que de cop hi ha eleccions. Llavors jo he trobat adient que sent un dels promotors o col·laboradors en aquest projecte em podia presentar al secretariat per treballar sempre aquesta línia de l'Assemblea, que és la projecció exterior de l'Assemblea com a entitat jurídica i la projecció exterior de Catalunya. Ja no el procés en si mateix, en el sentit de si volem ser independents o no, sinó mostrar-nos a fora directament com un estat. Llavors això, hi ha moltes maneres de fer-ho, ara n'hem triat una, però al calaix hi ha moltes altres idees que ens poden permetre arribar molt lluny i de forma molt sèria i perquè la gent de fora dels grans països, diguem-ne partits polítics, grans empreses
grans influents del món puguin entendre'ns des d'un punt de vista de país i no com un futurisme. Per això us deia, per tot aquest motiu us deia jo que potser semblava que tenia un perfil baix quan no anava a defensar ningú tipus de gestió, ningú tipus de maneres de fer dintre l'assemblea, i jo volia tenir un perfil més executiu, més pràctic, i era per defensar aquesta part que ara us acabo d'explicar, que és tot el tema de la projecció internacional. Doncs jo sóc així de ràpid i de sintètic. Us agraeixo l'atenció i... Donem la benvinguda i demanem que passi al davant per explicar la seva candidatura. Qui és i per qui es presenta? El Jordi Sánchez, sisplau. Jordi. Endavant. Vols continuar la tendència? Segueixo la tendència. Bona tarda. Aquest és el meu primer any en el secretariat. Jo havia estat als orígens de l'Assemblea quan l'Assemblea era un projecte en el cap d'unes poques persones i va començar a caminar. Després, per motius professionals i per incompatibilitats, vaig haver d'apartar-me del projecte i m'hi vaig retrobar just l'any passat quan dues persones que havien tingut un pes important a l'Assemblea, la Carme i en Pere, em van demanar de tornar a jugar en el secretariat per intentar continuar la tasca que s'havia fet. La meva impressió és que l'Assemblea, aquest any que acabem, malgrat algunes veus internes i externes, ha fet el paper que li tocava. L'Assemblea ha jugat d'una manera clara amb el full de ruta que tenia aprovat de Lleida. L'Assemblea ha estat un actor imprescindible per convertir l'anunci d'unes eleccions que no estaven concretades en plebiscitàries, i l'Assemblea va ser determinant per donar una forma a les opcions electorals que van permetre guanyar el 27 de setembre. Recordo una nit aquí a Reus amb un acte especialment intens i com aquest acte molts d'altres, també a Tarragona i també a d'altres indrets, crec que van viure un estiu especialment intens i una campanya del 27 de setembre sensacional que ens va permetre guanyar el plebiscit que havíem plantejat que pretenia tenir una majoria a les institucions. Per tant, el primer objectiu, l'Assemblea el va jugar, va ser valenta, va ser atrevida, i vull posar en valor que ho va fer també en un moment que era molt difícil i vàrem poder jugar aquesta carta perquè es va fer una consulta en els socis que d'una manera molt clara vam donar d'una manera majoritària quasi un 98% dels vots, 16.000 persones participant en menys d'una setmana, poques institucions, organismes ho poden fer com ho va fer l'Assemblea, el vot a favor de que l'Assemblea jugués i jugués fort per guanyar les eleccions. Després vam fer una segona fita, més difícil, molt més complicada, però també l'Assemblea va ser determinant, que va ser garantir que hi hagués govern, evitar que anéssim a eleccions. I l'Assemblea, al final, en l'últim moment, va jugar. I va jugar determinant i ho vam fer. Jo crec que aquests dos elements, per mi, són especialment rellevants i exitosos. Crec que estem en la recta final, estic absolutament convençut, estem en la recta final, en els 100 metres, com diu en Quim, com li vulguem dir. No allargarem gaire més el procés. El procés o l'acabem o el procés acabarà amb nosaltres. Hem de tornar a dominar el procés i per dominar el procés hem de saber que l'Assemblea és determinant. La meva opinió és que, no sé si seran 12, 15, 18, 24 mesos, això jo crec que no ho sap ningú, però que haurem de tornar a posar contra les cordes de l'Estat, generar un escenari d'èpica col·lectiva, de tornar a retar democràticament amb unes urnes a l'Estat, i que només des d'aquesta perspectiva podem mobilitzar i guanyar, n'estic absolutament convençut. Si deixem que això vagi fent un recorregut sense l'atenció que requereix el moment, crec que no guanyarem aquesta última batalla. Per tant, l'Estat no ens pot guanyar, crec que ho tenim guanyat, però nosaltres, si no juguem fort, podem deixar perdre aquesta oportunitat i traspassar-la involuntàriament a generacions futures. Per tant, serà un moment especialment important. L'Assemblea ha fet bé els deures, ha decidit que les eleccions de l'Assemblea seran cada dos anys, per tant, tindrem dos anys de tranquil·litat interna per fer el que hem de fer. Crec que no hem vingut a l'Assemblea a fer eleccions,
hem vingut a l'Assemblea a treballar i crec que la decisió de l'AGO de Manresa en totes les esmenes ha estat enormement encertada i crec que gràcies a les esmenes que han sortit dels socis s'hi ha posat molt de sentit comú en moltes de les coses. Problemes. I crec que per fer això l'Assemblea haurà de ser novament incòmoda en els partits polítics. I aquí és on jo tinc una visió més crítica. Jo crec que havent fet bé moltes coses, crec que internament no hem fet les coses prou bé. Jo crec que, com molta gent i com s'ha dit aquí, l'Assemblea té la seva força en el territori, a les ATs, i crec que si alguna cosa ha fallat en aquest últim any, no han estat el territori, sinó hem estat el secretariat. I dic hem estat perquè segur que tinc una part de culpa. De fet, si llegiu la premsa, tinc tota la culpa. Per tant, això ja va en funció del lector o de qui parla. Però en qualsevol cas és evident que tinc una part de culpa. Com a mínim, la part que em toca proporcionar als 75 membres que hem estat en el secretariat. La meva opinió és que l'Assemblea d'octubre a gener vam estar especialment inactius. Jo no seré qui afirmaré que hi ha hagut manipulacions a partits polítics. De fet, a mi, quan vaig entrar a l'Assemblea, van dir que venia d'Iniciativa i he sortit 100 de Convergència. És fantàstic, és un pas ràpid, fulminant, de màxima transversalitat. Hauria pogut ser pitjor, hauria pogut acabar Unió Democràtica, però afortunadament no ha estat així. Per tant, estic content. Però, fet aquesta ironia, si em permeteu, perquè si no m'agafo amb ironia agafaré una úlcera d'estómac, el que és indiscutible és que la meva opinió, i dic que és indiscutible perquè és la meva, indiscutible per mi, pels altres segur que és discutible, l'Assemblea no ha estat a l'alçada quan tocava per pressionar els partits. Crec que l'Assemblea no ha de fer política de partits, però l'Assemblea ha de condicionar els partits. I nosaltres teníem un capital únic, que era haver permès que Junts pel Sí i la CUP ens representessin amb una majoria sobiranista. I nosaltres no podíem deixar en mans de Junts pel Sí i de la CUP que malbaratessin la majoria que els hi van donar, perquè ningú com nosaltres, com l'Assemblea, vam mobilitzar la campanya. I nosaltres no vam saber estar a l'alçada de les circumstàncies, no vam saber demanar govern, unitat, independència, que era el que havíem de demanar. No demanàvem si havia de ser el president un o un altre, havíem de demanar això. I no ho vam fer perquè vam creure, majoritàriament i respectable en el secretariat, que això pertocava als partits. Molt bé, vam arribar al gener, ho vam salvar a l'últim minut, probablement en temps de descompte, però el que hem de saber és que els 12 o 15 mesos que ens queden, o l'Assemblea, juntament amb altres, però l'Assemblea determinant ha de ser en plaça amb els partits polítics a que facin la feina, o aquesta feina no es farà. I si voleu, tenim un exemple sagnant, el procés constituent. Portem mesos esperant que qui ha de fer la feina des de les institucions la faci, que ens digui d'una vegada i per totes com creuen que s'ha de fer aquest procés. I no s'està fent. I nosaltres no estem apretant, perquè continuem considerant que no ens pertoca fer-ho nosaltres. Crec que el període electoral que acabarem el dissabte que ve ens obre realment la nova finestra d'oportunitats de l'Assemblea per tornar a ser el nucli determinant del futur i si ens atrevim a mobilitzar, si ens atrevim a emplaçar els partits, crec, n'estic absolutament convençut, que aquest procés culminarà abans que hi hagi noves assemblees, noves eleccions de l'Assemblea amb el naixement de la República Catalana. Per tant, i una última cosa, i si voleu després d'aquest debat ja en parlarem, n'estic convençut que o l'equip de l'Assemblea som els 77 del secretariat que sortirem escollits a partir del dissabte, o que sortiran si no surto, o no hi haurà secretariat. No hi poden haver equips dintre dels equips. O som transversals, per definició, i ho som tots, o ens salvem tots, o treballem tots conjuntament, cadascú amb el seu accent, amb els seus matisos, amb les seves dèries, amb els seus encerts, amb els seus errors, o si la mirada és només de part, malament acabarem. I jo crec que això depèn de nosaltres, dels socis quan votem el dissabte i de la gent que surti escollida a partir del dissabte a la feina que haurà de fer en el futur. Gràcies. Finalitzar aquest bloc d'intervencions, de presentacions de tots els candidats que ens acompanyen aquesta tarda, demanem al Jordi Bailó que surti i ens expliqui per què et presentes i qui ets. Bé, jo soc el Jordi Bailó, vinc d'una de les territorials més petites de tot
l'Assemblea, vinc de la Vall del Gès, és Osona, al costat de Vic. Jo vaig entrar una mica en tot aquest moviment a partir de les consultes del 13D. Llavors em vaig involucrar en la construcció del que havia de ser una gran assemblea, però en el moment inicial no se sabia. Llavors el 2012 vam constituir l'Assemblea Territorial de la Vall del Gès, de la qual vaig ser tresorer el primer any. Els següents dos anys vaig ser coordinador de la territorial. I un cop acabat aquesta tasca vaig creure convenient posar-me a disposició i a disposició en aquest cas de la regió complerta i entrar al secretariat per la regió nova. Durant aquest any he estat sempre involucrat en la Comissió d'Incidència Política i des de fa escassos 3 mesos la coordino. S'ha fet un treball intens, almenys durant aquests 3 mesos, en començar a reactivar el que sempre ha estat en el full de ruta de l'Assemblea però no l'ha estat complet, que són l'Assemblea de Càrrecs Electes. Hem començat a tenir contactes amb tots els partits per reactivar-ho. La feina s'ha fet, s'ha començat a fer, s'ha fet bé, però és evident que queda molta tasca per fer, per tant s'ha de continuar. Aquesta seria una part, que és la que més m'involucra, però hi ha certes parts de l'Assemblea que també requereixen d'una atenció especial. L'organització interna, a nivell de comissions, potser s'ha fet una mica feixuga, hem crescut molt, i hem crescut molt també en nombre de comissions, i això fa que sigui complexa de gestionar quines accions fa promou el secretariat, i moltes vegades des del territori segurament es percep que el secretariat és molt farragós, és inactiu, per tant cal reestructurar-ho i reactivar-ho d'alguna manera. I necessitem fer-ho bé i ràpid perquè entrem en un període en què hem de treballar el procés constituent i hem de treballar el que anomenem tots majoria social, que és allò que intentem aglutinar al màxim de gent, però ningú sap exactament com. Sempre centrem la majoria social en tot el que s'identifica en els barris suburbials o immigrants, però no pensem mai en els joves. Els joves és la gran mancança de l'Assemblea. Mai els hi hem parat prou atenció. I en aquest cas tenim l'Angie, que la tenim faltada de recursos, que és el que hauríem de promoure des del secretariat. I seguir, augmentar aquesta majoria social també des de la part del jovent, no? Que és el que trobem a faltar més. A part d'això, hem de treballar molt el procés constituent, hem de repartir per tot el territori tots els debats i promoure que tinguin una certa incidència en com ha de ser la constitució d'aquest nou estat que volem construir tots junts. Jo si entro, si aconsegueixo el vot de suficient gent per entrar, continuaré tota la tasca des de la vessant d'incidència política, que és la que més he estat involucrat, però també parant l'atenció en tota aquesta part de majoria social i procés constituent, que crec molt important, i sobretot en la part dels joves, que és un escull que no hem aconseguit evitar i que l'hem de guanyar sigui com sigui. Moltes gràcies. Amb aquesta darrera intervenció donem per tancat aquest bloc de presentacions. La veritat és que estem molt agraïts perquè no esperàvem que avui ens acompanyessin tants candidats i candidates, i això vol dir doncs que una vostra participació i haver vingut aquesta tarda a Reus també ha enriquit molt el nostre acte de campanya, la qual cosa doncs és bona per d'altres, perquè us heu pogut explicar, però també és molt bona per la gent de Regió 4, en què ha pogut sentir moltes visions i moltes versions diferents de l'Assemblea i del que serà el nostre futur secretari nacional. Iniciarem la part de preguntes. Us podeu adreçar al candidat que vulgueu, o us podeu adreçar en genèric perquè qualsevol d'ells o tots ells puguin respondre. El que sí que necessitaré serà un company
que vagi acostant al micròfon. I en segon lloc, un company que no sigui millor perdut com jo, perquè no veig les mans. necessito un parell d'ulls. Necessito un parell d'ulls que vagin veient les mans, d'acord? Qui ve, si us plau, a veure les mans? Estic veient un Alfons que em sembla reconèixer, però més per als anys que fa que ens coneixem que para que el vegi clarament, és el Raimon, sí? Jo vull parlar. Si us plau, algú que pugui venir a... algun de vosaltres que pugui venir a agafar els tons de veus? Sí, tu estàs bé de vista, Pilar? Gràcies. I algú que pugui agafar el micròfon? Si no, l'aniré apropant jo tal com a mi. Toni? Si em deixeu descansar una mica allà. Els candidats que sou interpel·lats per alguna pregunta, sisplau, si podeu passar al davant quan us adreci la pregunta, per poder contestar i que us senti tothom. Bé, el Raimon ha demanat la paraula. Sisplau, el que sí que us demanarem és que feu preguntes el més concretes i clares possibles i que deixeu que les explicacions corrin a càrrec dels candidats, d'acord? S'escolta bé, no? Sí, perfecte. Bé, jo avui estic aquí perquè volia demanar als companys que sortiran de la regió 4, els volia fer un premi. Aprofito, però, que hi ha aquí el senyor Sánchez, l'Elit Castro i persones que ja estan dintre del secretariat nacional perquè ells i elles facin el que els volia demanar als companys que sortiran de la regió 4. Bé, darrerament, i guardant les distàncies, semblant al Partit Popular. El Partit Popular s'omple la boca només dient que farà 2 milions de llocs de treball. Nosaltres s'omplim la boca només dient d'eixamplar la base social. Deixo a banda altres coses, altres feines, i del senyor Sánchez, que s'han fet, que estan molt bé, la teva també, Alice, amb el tema de portar la qüestió internacionalment, però torno amb aquesta frase, eixamplar la base social. Discrepo totalment, i ja ho ha dit el senyor Sánchez, de com s'han portat les coses des del 27 de setembre cap aquí. No s'ha fet res en absolut per eixamplar la base social. I sense la base social no guanyarem el referèndum sobre la nostra República Catalana. Per tant, us demano a tots que aprengueu aquest desafiament. No és un desafiament, és una obligació d'examinar la base social. No hem fet res, no hem fet res des del 27 de setembre. Ho sento molt. I perdoneu, però algú ho he de dir. Sí, us plau, us demanarem que feu preguntes perquè puguin venir els candidats, d'acord? Jo una pregunta molt concreta i precisa, concisa, que demanaria a tots, ja que el sistema que tenim, un sistema indirecte, nosaltres, bé, a nivell de territori ho tenim molt clar, de 4 a 3, però és molt més ampli tot el ventall i aquí tenim una mostra. Jo pregunto, a la segona aquesta elecció indirecta, cadascú a qui pensa doncs votar, perquè esclar que és un vot indirecte, doncs jo m'atreveixo en nom de la territorial de Valls de dir, a veure, què farà cadascú? Què voleu fer? Per on voleu? Ja m'ho passa. Quan sapiguem els candidats que es presentaran els càrrecs, els 4 càrrecs d'elecció directa, podem decidir i escollir sobre la seva vàlua. Si el que m'estàs preguntant és si votaré el Jordi Sánchez, doncs no sé, si hi ha algun altre candidat que jo considero que és millor que el Jordi Sánchez i si presenta ell i algú, un altre candidat o candidata, en aquell moment ho valoraré. No sé si t'he contestat. Bé, has sortit per la tangent. No. No, hi ha una cosa, perdó, no és que vol dir, que és que, ja us ho he dit abans, que la premsa està molt interessada i enfronta i hi ha tot el món d'això. Però a més, sí que hi ha uns posicionaments. I aleshores, a veure una mica,
però fins al dia, fins al dia 21... Jo vull que, si pot tu, saber tu a qui penses... Però fins al dia 21 no se sabrà qui es postula com a president de l'Assemblea. Quan ho sapiguem, podrem valorar els diferents candidats. Jo procuraré escollir i votaré, t'ho asseguro, el que jo consideri que és el millor per la president de l'Assemblea. Si és el Jordi i no hi ha ningú més que el millori, jo votaré el Jordi. Però si hi ha algun altre president o algun altre candidat o candidata que el meu criteri pot ser millor que el Jordi, t'asseguro que amb ell de l'Assemblea el votaré. Algú més, si el Jordi? Sí. No, sentim, no? Sí. Jo espero que hi hagin altres candidats que no sigui el Jordi, per dos motius. Perquè segur que es podrà millorar el present, però, i no està clar que el Jordi sigui, però sobretot perquè, si no, no entenc en quin dilluns hem fotut tots plegats, mediàticament parlant. Per tant, jo estic convençut que hi haurà bastants candidats per optar en els càrrecs orgànics, perquè si no sí que no acabo d'entendre a què hem jugat aquestes últimes setmanes mediàticament parlant. Diguéssim, a fer, i ara sí que parlo de mi, un linxament indiscutible. Per tant, és clar que hi haurà candidats. Dit això, només feia intervenir, coincideixo amb el Pere, que com que el soci va aprovar, però no amb la majoria qualificada requerida, que les eleccions no eren directes presidencials, caldrà esperar a veure el del 77 quanta gent s'ofereix, i per tant jo crec que és racional veure el que acaba configurant-se amb el secretariat. Però vull trencar, i també m'incomodo una mica, però vull que ho entengueu no en clau personal, sinó en clau de l'Assemblea, una llança a favor de que qualsevol persona escollida pel secretariat legítimament pugui ser la presidència de la institució sense ser qüestionada perquè no està la persona més votada. Crec que no és bo, si les regles del joc són les que són, posar un ombra de dubte sobre el procediment d'elecció. I per tant, ho dic obertament, jo crec que les regles del joc són les que són, i les regles del joc estan per respectar-les. I si varen decidir que no era el més votat, doncs el secretariat tindrà tot el dret a decidir, com va decidir en totes les edicions anteriors, que sigui la persona que es consideri. Ho dic perquè el foc amic, encara que la bala et toqui i no penetri, fa molt més mal que el foc enemic, encara que vagi directament a l'estómac. I per tant hem d'entendre que en aquests moments nosaltres mateixos estem fent realitat l'afirmació i la tendència d'en José María Aznar. I depèn de nosaltres, ho he dit abans, l'estat espanyol no ens podrà derrotar perquè tenim la majoria. Jo crec que la majoria la tenim, l'hem d'ampliar, però la tenim, ens ho creiem. Però nosaltres mateixos podem cometre errors letals a l'hora d'executar. I en aquest sentit, la presidència, repeteixo, jo tinc molt clar com ha d'anar en el futur. Però crec que l'important és que tots respectem la persona que surti. Que probablement no serà la que us parla, però serà molt important que la respectem tots. Perquè si nosaltres no ens creiem qui ha de jugar a ser la presidència, malament podrem seure en una taula i exigint als altres que es comportin com s'han de comportar per culminar el procés. Pep? Jo vull respondre a l'anterior pregunta de l'eixamplar. Aviam, quan es diu que només es parla d'eixamplar, eixamplar, i com s'eixamplarà, com deixarà d'eixamplar, jo haig de dir que, per exemple, on estic jo, al Vallès Occidental, estem fent uns grans esforços, però uns esforços immensos, d'anar a ciutats que potser per aquí baix no ho sonen gaire, com pot ser Badia del Vallès, Barberà del Vallès, etc. Ho sonen, però vull dir, potser no teniu al cap el suficientment grans que són, però hi ha ningú que ha ficat cap llavor de res, de res, de res, de res. I gent com jo i altres que no som de cap secretariat, de cap territorial, però que realment ens ho creiem i anem una mica a contracorrent de la pròpia assemblea, ho vull remarcar això, anem a aquests llocs i ens estem inventant mil coses per arribar a aquestes persones. Estem muntant cursos per trobar feina, fent cursos de LinkedIn, d'Infojobs,
coses infantils, coses... O sigui, estem fent un gran ventall de coses per començar a que hi hagi materials. Si no es parla d'un material de l'ANC que arribi a casa seva, ni que sigui un globus, és que estiguin xorrades, però és que comença la gent a obrir-se la ment per aquest aspecte. Entén? Un fulleto, un curs gratis, evidentment, etcètera, i la gent està veient que, a part de ser independentistes, estem lluitant perquè aquesta gent trobi feina. Coses tan bàsiques com aquestes. O sigui, que hi ha gent que està xerrant en aquest sentit. I aquest sentit, per mi, és la línia. No, la gent no canvia de sentir-se espanyol a sentir-se català perquè els omplim el cap de pardals. No, la gent ha de saber per què i ha de notar que els estimem. No ens oblidem de l'amor cap a les persones, que és molt important. La gent necessita sentir-se estimada en un nou país. Parlo sobretot de la gent que és immigrant, que ni d'aquí ni d'allà, etcètera, i els estem demanant, de tu a tu, així a dos pams, escolti, vostè va venir a aquesta terra, oi que va venir que no tenia res? Doncs potser vostè ara hauria de fer un esforç per aquesta terra que l'ha tractat tan bé, i donar-nos un vot de confiança perquè els seus fills i els seus nets tinguin un futur assegurat. Els hi hem de començar a entrar pel cor. I això ho estem fent. Moltes gràcies. Gràcies. Gilbert i Lluís han demanat que respondre la segona pregunta, la que podria fer. Bueno, la pregunta entenia que anava directament votaràs el Jordi en cas de... En qui votaria? I més una pregunta bastant senzilla, perquè la setmana passada quan vaig demanar l'aval a Reus és una pregunta que em van fer i ja la vaig contestar. Jo, una de les esmenes que va presentar-se a Manresa era el de decidir directament el president des dels socis. Aquesta esmena, pel que sigui, no va arribar als dos terços, no va prosperar. Però tot i així, digueu-me, doncs, potser l'any passat no em vaig voler mullar i el que vaig fer va ser agafar els vots de Regió 4 i entre els dos candidats votar el més votat. I quan me van preguntar això, doncs vaig decidir que faré el mateix. El candidat que surti, dels que hi hagi, el que demostri que té el suport dels socis, jo allí, si acabo sortint com a representant del territori que era l'any passat, vaig fer la tasca que entenia que em pertocava, votar aquest candidat que el territori havia votat més. Enguany me presento per nacional, per tant entenc que si hi ha un, dos, tres candidats, no sé, i amb el supòsit que entenc tots que, bueno, me dius que no, però que el Jordi rebi clarament el suport dels socis, jo no em veig legitimat de canviar una decisió del soci. I veient això, el que tinc molt clar és el que es voti el soci, en el meu cas, diguéssim, va a missa. Com que vas per nacional, el que voti més el territori és el que... Sí, és que es presenta com a candidat, però suposo que sí. L'any passat hi havia candidats que es van presentar per càrrecs orgànics que venien de territorial. Per tant, si faig aquest símil, tindria un problema. Llavors ja decidiré, però la hipòtesi més fàcil que sorgeixi és aquesta. Gràcies. Bueno, primer sobre la premsa, crec que hem d'anar amb molta cura, perquè la premsa vol vendre diaris i moltes vegades doncs, van per la història que consideren més morbo. Sobre... que bé. Sobre el que ha dit el Jordi, jo estic totalment d'acord. Jo ho he explicat des del primer dia. Tantes vegades no us puc explicar. Quantes vegades la gent m'ha vingut i m'han dit oh, quina dominada, tu eres la més votada, tu eres de fer, va haver estat la presidenta. I jo he dit que no és així, no és així com funciona. Jo ho he explicat per escrit, ho he explicat per Twitter mil vegades, ho he explicat en un sopar dels piuladores a la fresca, perquè el sistema de l'assemblea és aquesta per una raó, perquè si només fos president la persona més votada, la gent de Pallars, la gent de les Terres de l'Ebre, no podrien mai presentar-se president. Quina justícia seria aquesta? El sistema que existeix és justament per assegurar que
a la primera votació triem el secretariat i a la segona votació triem una persona de consens entre tots els membres del secretariat. Jo no tinc cap problema amb això. Jo crec que és un sistema bo. Jo estic totalment d'acord amb el Jordi que funciona així, bueno, d'acord amb tu ara, perquè abans deies que pensaves que seria millor votar directament. I llavors, el que dius ara sí que estic d'acord en que hauria de ser la persona que arribi a un consens dins del segon secretariat. Qui serà? Doncs jo votaré la persona més pancaire que es presenti a president. Jo no sé qui serà encara, perquè no sé quins seran els 77. El Jordi també vol respondre, passa que canviem. Tu també vols respondre i canviem de pregunta, o sembla bé, candidats, que canviem de pregunta, perquè si no ens quedarem tots amb qui aquí votareu com a president. La resposta al final és ràpida. Jo l'any passat vaig votar en Jordi, després d'un any de treballar amb ell i després d'analitzar la llista de candidats possibles al secretariat, sí, tinc clar que si ell es torna a presentar com a candidat, jo el tornaré a votar. Jo, amb la línia que he dit, el Gilbert, però en aquest cas jo em presento per territori, llavors el que jo tindré en compte serà la persona més votada aquí a Rajoblada. Sí que no es va aprovar l'esmena, va treure més vots l'esmena, però no va tenir els dos terços, però com a representant del territori jo crec que em toca votar qui més vots tegui al territori. Jo faig primer la pregunta. Nosaltres serem encarregat de molta feina. Jo dic, què els deixeu als polítics? A veure què és el que han de fer els polítics. Perquè nosaltres diu que hem d'enxamplar la base. Nosaltres, els polítics almenys, podem prometer, amb que luego no cumplen. Nosaltres, què? Amb algú que estigui errat, el podem reconduir. Però nosaltres, què vol dir enxamplar la base? Jo crec que enxamplar la base l'hem de fer amb el procés constituent. El procés constituent és el que ha d'enganxar la gent. I és precisament el que hem de fer nosaltres. No hem de deixar que ho facin els polítics. Perquè els polítics, ja ho sabem, ho fan sempre. Fan lo seu. Perquè parlem de qualsevol cosa, de recomptar-se. S'han de recomptar. Van començar amb unes europees. Jo vaig dir, coi, una d'allò que es digui Catalunya. A veure, aquí, Catalunya independent. Igual que ara, anem a Madrid, Catalunya independent. A veure quants vots hi ha. Qui no vulgui la independència no votarà Catalunya independent. Els partits només van a la seva. La base l'ampliarem prometent treball, o sigui, dient que aquests 16.000 milions que teòricament sobren els motivarem a les empreses productores perquè creïn treball, pujarem les pensions un 10%, mira si tindrem vots, el salari mínim, en comptes de 1.000, que es parla per ahí, 1.100, és que hi ha diners per tot això. I rebaixar el número de polítics. De polítics no en fan falta tants. Ni tantes eleccions tan sovint. La pregunta és que ens deixem els polítics si nosaltres hem d'enxamplar la base, si nosaltres ho hem de fer tot. Si volen respondre els nens, Clara, acabada. Perdona, que m'ho he deixat el més important. Jo crec que actualment la principal missió de l'Assemblea, a part del procés constituent, enxamplar la base, ja veieu que per mi és pecat a minuta, és estar preparats per la mobilització. Quan faci falta. I, per exemple, sabeu que només hi ha 200 no sé quants ajuntaments que han fet el 9N. Doncs apressem a tots els ajuntaments, que siguin 990 els ajuntaments que estan... Donar-los feina als advocats, que hi ha molts advocats amb atur. O sigui, jo crec que hem d'estar preparats per la mobilització i el procés constituent, que és el que ens costarà la gent. Ja, molt bé. Sempre em fas trampa, Te preguntaràs si al final parles. Endavant, la Clara et respon. Sí, perquè amb l'última pregunta te m'has guanyat la resposta. Però ho fa tothom, Clara. El que jo anava a dir és que... Aixeca't. Que és
posa't de peu. La pregunta de què els hi ha de deixar els polítics em sembla tan, em sembla tan difícil que no m'atreveixo a respondre-la. Jo no els menystindria tant per això. I a l'hora de fer promeses, jo, a mi m'agradaria un partit polític que encara no existeix i que sigui un partit polític que assumi que resti abans de prometre res. I per tant, no hem de ser frívols amb això de l'eixamplament de la majoria social sense frivolitat, si us plau. Podem promeses, prometem que aquí hi ha molta feina i que construir un país és una tasca molt difícil. Però, malgrat que els partits polítics que tenim no ens satisfan, són els que tenim i són els que ens representen. I bueno, hem de, des de fora o des de dintre, els hem de millorar o els hem d'empènyer perquè millorin. No podem, diguem-ne, dir no serveixen per res i ara ens hi posarem els de l'Assemblea i resoldrem. No, això no funciona així. I crec que, sincerament, la feina de l'Assemblea és la mobilització, és el manteniment de la mobilització, l'expressió de la mobilització i, evidentment, la mobilització va en totes direccions i en una de les direccions és, amb això estic, comparteixo totalment la intervenció que ha fet el Jordi, i s'empenya els partits perquè facin la feina que han de fer, però en tenen molta i no els hem de substituir. Perquè si els haguéssim de substituir, no sé, això sí que requereix un canvi d'estatuts, eh? I ara ho sento, però vull ara contestar la pregunta que ha quedat penjada allà sobre això de la presidència, perquè m'he quedat amb les ganes de dir alguna cosa. A mi em sembla que això de la presidència no és tan important, que vol que us digui. Evidentment que és important qui és la persona que està al davant i qui és el primer nom i la persona que és més visible, etcètera, etcètera, però em sembla que és molt important que hi hagi moltes veus visibles, que hi hagi molta representació, que tinguem moltes veus, que se reconeixi des de molts llocs i, per tant, tampoc ho trobo tan important i no m'hi he posat a pensar si tinc l'oportunitat i l'honor de seure en aquest secretariat, a qui votaria, no sé, però m'agradaria poder donar vots a alguna dona. Això és una cosa que m'agradaria. Jo volia contestar la pregunta de què els hi deixarem als polítics, o als partits i als polítics, evidentment, i és que nosaltres sí que és cert que farem una tasca molt important o hem de fer una tasca molt important de mobilització, hem de tenir un paper molt important en el procés constituent, està clar, però de tot això, el producte final de tot això, no són lleis, no és una estructura d'estat, no és la Constitució que nosaltres volem pel nostre estat. Llavors, després de recollir tot això, després de mobilitzar-nos i de, en aquest cas sí que cal engrandir la majoria social que estigui a favor de construir aquest nou estat, després de recopilar la informació durant el procés constituent de què és el que vol cadascú pel nou estat, després ens toca traslladar tot això cap als partits, les institucions, i que ells vagin la feina de materialitzar tot això, que és la petició ciutadana que li fa de com vol que sigui aquest nou estat. Per tant, ells tenen la feina oficial de redactar lleis, d'acabar de travar totes aquestes estructures que nosaltres els hi demanem des de la societat civil. La pregunta dels partits, coincideixo amb la Clara, jo crec que, malgrat que us ho creieu, no són mai cap partit, els partits són imprescindibles, ni que sigui perquè soc professor de ciència política i així ho explico, m'ho he cregut, i per tant, ara ho tenim amb l'efecte. Broma de part, els partits són imprescindibles, però han de fer la funció que han de fer. Llavors, quina feina els hi deixem? Jo crec que en aquests moments n'hi ha una que és l'única que només poden fer ells i les institucions on estan, que és culminar el procés d'independència. Per què? Perquè jo crec que el gran encert d'aquests últims anys ha estat, per primera vegada, lligar d'una manera directa el naixement de la futura república, del nou estat, amb el mandat de les urnes, amb la democràcia. I aquest és el mandat que neix de totes les consultes que van començar fa ja 7 o 8 anys, a memòria o més i tot, perquè a memòria el temps passa molt ràpid, i això amb un estat democràtic,
que és el que volem, ho fan les institucions. Per tant, l'única cosa imprescindible que els partits han de fer és, quan pertoqui, des de les institucions, proclamar la independència. I dit això, un altre element. Mentrestant, han de fer estructures d'estat, han de fer lleis, però no ens enganyem. Les estructures d'estat les farem quan tinguem l'estat. Perquè mentre no tinguem l'estat, anirem fent estructuradetes, perquè ni el butlletí oficial o el diari oficial de la Generalitat ens permetrà fer res, perquè qualsevol estructura seriosa d'estat serà automàticament impugnada. Per tant, el que hem de fer és culminar la feina i nosaltres garantir aquesta majoria social, empènyer i, quan pertoqui, donar suport a les institucions, perquè les institucions ja requereixen suport. No només per l'Audiència Nacional i els seus atacs, sinó per el que vindrà després. Ara, el que són insubstituïbles és que tard o d'hora o la presidenta del Parlament o el president de la Generalitat hauran de fer el que els hi vam demanar el 27 de setembre i, per tant, fer el darrer pas. Bé, no hi ha més torns de preguntes demanades, però jo sí que us volia fer una pregunta i us l'adreço a tots els candidats que me la vulgueu respondre. Aquesta tarda ens heu parlat de la importància del procés constituent, però ens deu anunciar a Manresa que l'inici del procés constituent seria el setembre, amb la diada, l'11 de setembre, amb la qual cosa, d'un i dos, com ens ho pensem i repensem. La segona, també he sentit parlar molt de majoria social, però no acabem de tenir un pla d'acció a hores d'ara, ja estem al mes de maig. I la tercera, el tercer eix del qual heu parlat la majoria de valors que heu intervingut, és de la necessitat d'estar amatents a les mobilitzacions que necessitarem engegar, no només quan hi hagi algun càrrec electe que estigui en perill, sinó quan necessitem realment sortir al carrer perquè se senti la nostra veu. Si per engegar el procés constituent, que és una de les claus, ens esperem al setembre, si hem estat des de l'octubre fins al gener amb la gent desactivada, enfadada i barallant-se entre ells, no només per l'efecte dels partits, sinó també bàsicament perquè la gent quan no té feina se baralla. I això ho tenim comprovat, ho vam viure amb el 9N i ho hem tornat a viure ara amb el 27 de setembre. I no acabem de saber com hem d'afrontar la majoria social. Em podeu explicar què aportareu vosaltres al Secretariat Nacional perquè aprenguem dels errors una vegada i no esperem sempre a l'endemà del mes següent per afrontar el que tenim identificat com els eixos fonamentals de la nostra acció com a Assemblea Nacional? La funció que ha de fer l'Assemblea, al meu entendre, és una funció d'una pressió extraordinària respecte als partits polítics, que evidentment han d'existir, però també respecte a la gent, a la mobilització de la gent. Estem parlant molt del procés constituent, que és importantíssim, jo no li trobaré pas importància, però que no ens trobem que quan el tinguem ja tot ben redactat, ben maco, enquadrat i penjat a la paret i enquadernat, no siguem prou de gent per tirar-ho endavant. O sigui, jo no vull espatllar la jornada, no? Però hem de tenir molt clar que encara no hem guanyat. Encara no hem guanyat. Estem en el procés de guanyar. I per molt procés constituent que fem, si al final no som més del 50%, no servirà de res, eh? Ojo. O sigui que enganxem una miqueta amb el que havia dit el senyor aquest de jo ho d'eixamplar o deixo que és pecat a minuta i no sé què. No. Això és el més important de tot. Perquè si som una majoria que vulguem fer això o vulguem fer allò, guanyarem aquesta majoria. Quan decidim que ens plantem, ens plantarem. Però si ens plantem el 48% que som ara, estem encallats. És un empat tècnic.
I si fem sortim a fer unes noves votacions, el que sigui, i guanyem pel 51%, al meu entendre, no podem fer una declaració unilateral d'independència, per molt que ens agradi, perquè a mi m'agradaria. Perquè al cap de 2 anys tindrem un referèndum en contra, perquè hi ha catalans que no pensen com nosaltres. I jo vull que es construeixi el meu estat amb una majoria normal, amb una majoria que no porti conflictes, i prefereixo que el nostre procés duri 2 anys més que no pas que ens fotem la gran castanya d'aquí a 8 mesos. Jo estic preparat mentalment per perdre, però no per tirar la tovallola. Perquè no estic d'acord que, per exemple, va sortir Santa Coloma de Farners, no? De que vam guanyar el 27S. Pues no. No vam guanyar el 27S. Ho sento molt, no vam guanyar. Sí, tenim majoria al Parlament d'Espons, però no, no en pots, no vam guanyar, ho sento. Sí, la funció i després el... No. Jo seré molt breu i intentaré contestar molt, molt, molt breument. Primer, perquè ja he estat el secretariat i potser tinc tanta experiència per poder contestar. Però primer contestar amb la mobilització de la gent. Penso que s'ha perdut il·lusió amb aquest bagatge de temps que tu anomenaves molt ben anomenat, penso igual que tu, Arantxa, i per tant, amb una altra vegada engrescar, il·lusionar la gent i sobretot treballar amb gent jove. La gent jove pot fer molta feina i a partir d'aquí doncs, hem de començar per aquest punt. I l'altre punt, doncs, saltarem per prou, però bé, l'altre és pel del procés constituït. Penso que s'hauria de començar ja i amb el nou secretariat que surti, surti qui surti, ens hem de posar ja i començar amb territorials, a de muntar, pensar, agafar idees, treballar-hi, i també els sectorials. Les assemblees sectorials també tenen molt a fer, estan començant a treballar, ja hi treballen amb aquest tema, perquè jo també estic a la sectorial de dones independents, i llavors doncs, penso que aquesta feina ja es comença a fer, però que encara no ens hi ha de posar. I no hem d'esperar estar potser l'11, sinó que ja posant-s'hi. Per tant, no sé si t'he contestat prou bé, però em sembla que... És una pregunta complicada. Si parlem només de majoria social, es pot afrontar en funció de cada col·lectiu amb unes mesures concretes. Sí que hi ha plans de treball sobre certs barris, sobre certs tipus d'immigració que necessiten més suport per acabar-los d'incloure, però tenim una mancança, l'he comentat abans, l'ha comentat ella, amb els joves, molt important. Hem de construir un relat per acostar-nos amb ells. El que està clar és que la mitjana d'edat de l'Assemblea és la que és, perquè les estratègies que s'han seguit són afins en aquesta mitjana d'edat. Per tant, hem de buscar una estratègia que no pertanyi a la nostra mitjana d'edat. I això els únics que ho poden fer són pròpiament els joves. Per tant, cal que, com he comentat abans, l'Angie agafi més paper protagonista, construeixi un relat la pròpia Angie, i els joves no vindran mai en sales com aquestes a escoltar-nos parlar. Els joves buscaran un altre escenari, buscaran un altre entorn. Doncs hem d'identificar aquests entorns, i el millor per identificar-los són els propis joves. Per tant, és aquí on hem de treballar molt. Respecte al procés constituent, sí que el setembre és molt lluny i som molts mesos, però hem de recordar que venim d'un any complicat, hem tingut 4 processos electorals, això ens ha fet mal, perquè no reconeixo, ens ha fet mal, però ens en recuperarem. Llavors, hem hagut de començar a treballar després d'aquests mesos tan difícils, hem hagut de començar a preparar tot això, però el procés constituent va de la maneta de les institucions, i les institucions també han hagut de començar a arrencar tot això. Això ens porta que entre la lentitud tant nostra com de les institucions d'arrencar-ho, com que és complicat organitzar aquests debats i estructurar-ho d'una forma correcta perquè s'acabi obtenint una informació que sigui útil, fa que
ens porti a aquests temps, a necessitar fins al setembre per formar la gent, estructurar els debats i estructurar el que podem extreure d'aquests debats. Per tant, sí que a vegades la percepció és que som lents, però el que necessitem sobretot és que la feina final, després de tot aquest procés constituent, serveixi d'alguna cosa, i l'única manera és que estigui ben treballada. Gràcies. Mira, una de les grans sorts, és que és més emprenyador el sorollat que va fent que no pas haver de cridar. Una de les grans sorts que hem tingut a l'Ago de Manresa, i ho dic sincerament, hi ha gent que no hi està d'acord, però jo penso que ha estat molt important. I és que a partir d'ara els membres del secretariat estarem durant 2 anys treballant, seguits. Seguits. Arantxa, tens tota la raó. I saps per què? Perquè portem 2 mesos pensant, des que hem fet el Lago, tothom està pensant en esmenes, està pensant en llistes, que si no sé què, i hem aparcat tot això que tu estàs dient. Però ho hem aparcat en part, perquè durant molt de temps hi ha molta gent que està pencant com un ruc perquè tot això es tiri endavant. I aquest noi d'aquí, per exemple, tot això que preguntaves de la mobilització social, fa mesos que ho està treballant. I només cal que faci així per obrir el llibre i que comenci a treballar i que comenci a córrer, perquè la feina està feta. Només cal posar-la en acció. Aquest altre d'aquí l'ha fet en el procés constituent. I l'estem esperant. I a què estem esperant? Amb una cosa tan elemental com que no podem córrer més des de l'Assemblea que el que corre al nostre Parlament. Sabeu que hi ha una comissió d'estudi del procés constituent que havia d'estar presidit per la pobra Muriel, que això va retardar la posada en marxa i que ara l'està presidint en Lluís Llach. Molt bé, no podem córrer més que ells, hem d'anar en paral·lel. I hem convingut que la manera de fer-ho al mateix temps és fer-ho precisament coincidint amb l'11 de setembre. Perquè això haurà donat temps a aquella comissió de treball a posar-se en marxa i a nosaltres tota la feina que portem feta i que hem ajudat a tota la gent de reinicia perquè la vagi activant i ens descrigui el procés de com es farà tot això, la puguem activar. Tens tota la raó, Arantxa, ho farem. I les mobilitzacions, però si només cal encendre un misto perquè això s'encengui. Vull dir, tranquils, la mobilització hi és, la farem, la tindrem, ens la posaran amb safata, l'haurem de fer. I la nostra gent està esperant que els demanem que es mobilitzin, no em preocupa. Bueno, t'anava a contestar una mica. Sí, la llista també. Fem-li si Gilbert i en Marcel Lleixa se'ns acaba. I el Marc. I fins que facin fora els municipals, perquè és la fundació municipal. No hem parlat, contestant la teva pregunta, hi ha una part que no hem parlat molt, que és la part internacional. Sents el reconeixement internacional? En el moment en què declarem la independència, necessitem que la resta dels països del món diguin «Oh, sí, Catalunya, esteu allà» i ens reconeguin. Això és essencial, perquè si declarem la independència i tothom fa «la, la, la», com «just like», això, exactament com va passar després del 9N, exactament com va passar després del 27S, quan no van fer cas el que nosaltres vam fer, doncs necessitem treballar aquest vessant. Necessitem, i llavors la Comissió Internacional estem treballant molt en fer arribar aquest missatge arreu del món, parlant amb premsa estrangera, anant a fer visites a diferents països, parlant amb gent, tuitejant, traduint moltíssimes coses, repartint informació, no per demanar ajut tampoc, sinó perquè en el moment en què fem el nostre pas, doncs ells estiguin a punt per reconèixer-nos. És vital, i sí que hi estem treballant ara mateix. D'altra banda, hi ha moltes altres coses. Jo crec que hem d'augmentar la tensió una mica, tant per incomodar l'Estat, tant per fer un impacte en el món. Vaig estar parlant amb un corresponsal de USA Today la setmana passada i va dir és que heu de fer un impacte. Si voleu que el món us faci cas, heu de fer... No és prou, i dic, però 1,5 milió de persones al carrer? I diu, bueno, però l'endemà no hi éreu, veu desaparèixer i no va canviar res. Hem d'augmentar la tensió, incomodar l'Estat perquè realment s'hagi d'adreçar aquesta qüestió. I com ho fem això?
doncs complint les nostres lleis, exercint la nostra sobirania, assegurant que la gent no tingui mancances de pobresa energètica, per exemple, la llei de l'escola, hem de complir la nostra llei catalana, els refugiats, les estructures d'estat. Nosaltres tenim el dret ara mateix de recaptar 5% dels impostos i no ho fem. Paguem 30 milions d'euros a l'estat perquè ho faci per nosaltres. Hem d'assegurar que estem complint el que nosaltres ja tenim el dret de fer i no ho estem fent. I crec que pel jovent jo crec que necessitem una mica de sentit de l'humor. A més d'augmentar l'atenció que els hi va, doncs també que sigui una mica divertit. El Otpor, que és el moviment estudiantil que va fer fora el Milosevic, van fer tota mena de coses així una mica estrambòtiques i que tenien tot el jovent amb ell, però eren jovent tots, i que estaven super engrescats. No cal que tot sigui una manifestació multitudinària. De fet, el que no hem de fer és continuar fent exactament les mateixes coses. Són previsibles, hem de ser espontanis, hem de ser una mica diferents, hem de captar la imaginació d'aquesta manera, i així jo crec que agafem també els joves, perquè veuran que és guai, que és... això de no seguir les regles els agrada. Bueno, intento ser ràpid perquè, a més a més, alguna vegada ja ho hem anat explicant, que és el que intentarem fer per solucionar el que moltes vegades en moltes territorials de la zona han parlat d'aquesta mena de bloqueig del secretariat. I en això estic molt d'acord amb el que comentava el Jordi Feijó. Tenim un secretariat amb unes comissions que són feixugues de funcionament, i això moltes vegades us han vingut al territori i us han dit: l'assemblea, quan ens trobem les territorials, tal dia començarem això i no complim els terminis. Per què? Perquè nosaltres som molt més lents del que nosaltres preveiem. Amb el tema de majoria social, que és el tema que doncs, m'involucra més, hi ha tot el catàleg distribuït, i l'únic que s'havia de fer és crear uns equips de territori, perquè, tal com hem dit, ja s'ha comentat abans, els especialistes en el nostre territori som nosaltres mateixos, i aquests equips estan començant-se a definir en alguns llocs, en altres ja tenim les persones, i hem començat ja a fer les formacions. El que passa és que jo crec que em sembla que us vaig comentar que els terminis eren al febrer, no? I estem al maig, i just fa 15 dies hem començat a fer les formacions. Per què? Perquè tampoc teníem grup de formació. És que els voluntaris del secretariat també són voluntaris com vosaltres, i no tothom serveix per fer formació. En el moment que això ens falla, perquè jo no puc dedicar a fer allò que jo no sé fer, això és una cosa que tinc molt clara, jo em dedico a fer allò que tinc capacitat per fer, i la formació no és una d'elles, i per tant la formació és una gent especialitzada, i no tenim tanta gent com és això, hem començat a muntar-ho. I sobretot això, des de nosaltres mateixos, des de directament el punt concret. I en aquest sentit sí que demano que crec que hi ha una necessitat de continuïtat. El problema que hem tingut, i em sembla que ja ho hem comentat diversos, i amb propostes que heu fet d'algunes territorials d'augmentar dos anys, el que potser aconseguim és tindre més estabilitat, perquè la majoria de vegades en aquests temes significa canvi de coordinador, canvi de pla de treball, o canvi d'escenari, canvi total de les accions a fer. I això el que ens genera és començar a reflexionar, tornar a estar un mes inoperatius pensant què farem, i això no pot ser. De fet, el 27S, nosaltres la campanya que vam fer va ser molt més potent que la dels partits. De fet, els partits, en les reunions que vam fer, van haver de fer servir accions que teníem proposades nosaltres. Nosaltres vam fer aquella tasca perquè portàvem un pla de treball que no vam suprimir, sinó que simplement vam continuar-lo i el vam mantenir. A partir d'allí vam esperar el CTC de Terrassa i van sortir les tres línies d'acció que comentaves tu. I portem un mes exposant-lo al territori, i tot i així l'hem exposat, però no trobem el clic per engegar. Per què? Perquè ara, al fons, hem frenat tant, com tu dius, que ara engegar, per molt que hi hagi el material que hi hagi, les fitxes que hi hagi, el contingut, que siguem capaços de... ens falta començar engegant. Som un motor que hem agafat molt... un vehicle que ha agafat molt de pes, i ara arrencar ens costa. També és veritat que quan el s'apropa a l'estiu, i ens anem apropant al setembre, sempre és l'època de més efervescència de l'assemblea, i això aquesta vegada, i moltes vegades aquí a la regió se'ns ha reclamat, de tindre previsió en el futur, perquè aquesta vegada, quan agafem l'embranzida, no se'ns quedi a l'11 de setembre, sinó que ens hem d'anar marcant. Si l'11 de setembre el tenim clar ara, ens hem de marcar la fita següent, perquè quan arribem al 12 de setembre no podem dir: i ara què? Què és el que ens ha passat any rere any? Any rere any. Perdona,
per ser una relativitat, no ens va passar tots els anys, no ens va passar l'any després de la Via Catalana, en què pràcticament de manera immediata teníeu tres projectes potentíssims per plantejar, com van ser el Signe un Vot, el País de Tots, i el País que volem que no va acabar d'arrencar, però el Signe i País de Tots ens va permetre no fer aquesta parada tan bèstia que espero que entengueu tots els que us presenteu al Secretariat Nacional, que per als equips d'assemblees territorials, per secretariats territorials, és molt difícil mantenir la gent vinga, amb un ritme molt forçat durant uns mesos i després dir no tenim res a fer fins a nova ordre. Tornar a activar aquesta maquinària quan ha estat sobrecarregada, parar-la en set i després pretendre que fem així i tot es torna a posar en marxa al mateix nivell que el juny, el juliol o el setembre de l'any anterior, de veritat, és no tocar de peus a terra, no funciona així. I la gent en aquests moments ens costa moltíssim, no que faci accions, no que es mobilitzi, ens costa moltíssim que vingui a les assemblees. I això ens heu d'ajudar a posar-hi remei, perquè no hi ha pitjor per un equip de secretaria, no hi ha res pitjor que estar al mig de gent que pregunta i de gent que no respon. I els coordinadors de les territorials ens hem trobat massa sovint que estaven entremig de dits que preguntaven i d'un secretariat que no donava resposta. I això no pot ser perquè no sabem com fer-ho ja. Heu de posar-hi remei, estic parlant amb Gilbert perquè és el que està de tot, però ho fem des de tots vosaltres. Hem de prendre dels errors i prendre consciència que la gent no és un motor dièsel. I que quan li canvies el ritme d'una manera tan brusca, la gent simplement desapareix, perquè a més de ser independentistes són moltes altres coses en aquesta vida, som mares, som pares, som professionals, tenim altres temes que ocupen la nostra vida, i si l'assemblea no ens dona el material que necessitem per continuar funcionant, enfoquem cap a un altre costat, cap a una altra prioritat, que moltes d'elles ens hem deixat molt aparcades durant 4 anys per dedicar-nos a la independència del nostre país. Així que és una reflexió que us vull fer i em penso que m'he saltat un torn del Marc. Del Marc, us he trobat, però m'ho demanava la resposta que m'estan donant. Jo només volia informar-vos no una cosa sobre mi, sinó que crec que aquesta setmana o a principis de la que ve, que és un missatge positiu, es presenta al Parlament el projecte de Constitució catalana, que s'han agrupat els dos grups que hi estan treballant. Demà. Es la presenten demà. Vull dir que jo crec que és una cosa que podem celebrar, podem aplaudir, podem acabar aquí si voleu, amb aquesta nova idea que jo crec que ens potencia a tots. Molt bé.